I per ampliar aquesta informació, analitzant en quin punt es troba el sector, saludem a Josep Maria Martínez, delegat de Comissions Obreres en Geriatria a Catalunya. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies i gràcies per donar-nos veu una vegada més. Portem una setmana fent balanç d'aquest any de la pandèmia i hem de dir que el sector, les residències, i en el vostre cas, vam estar molt atents. Fa un any parlàvem de moments molt difícils. Com definim ara mateix la situació? Bueno, sí que és veritat que és trist celebrar, no?, un any de pandèmia, quan hi ha hagut moltes víctimes als nostres centres. Un petit record amb ells i un petit homenatge sí que s'hauria d'haver fet. Però, clar, en quina situació ens trobem? Ens trobem una situació que fa anys que nosaltres estem reclamant, no? O sigui, d'un sector precari i el bombardegem, no?, amb una pandèmia com la Covid, el resultat és el que és. Què hagués passat si haguéssim tingut més personal, si el personal estigués més ben format, si haguéssim cregut per una formació professional, que és el que fa anys que estem reivindicant des de Comissions Obreres, potser que hi haguéssim hagut morts igual, perquè el Covid ja ha demostrat que és molt agressiu, però segurament que la incidència no hagués sigut tan alta i nosaltres no haguéssim tingut tanta precarietat, perquè el que sí que queda demostrat és que amb una mancança de relació laboral, amb una mancança de recursos, el que fa és posar en perill la vida de la gent gran a les residències i posar en perill la nostra salut. Podem dir que ara mateix aquesta situació, podem parlar de tranquil·litat en certa manera? Sí, vull dir, podem dir que sí, que ens hem vacunat. Hem après de la Covid. Hem après de la Covid, tenim recursos, hi ha EPIs, però clar, ara mateix potser sí que hi ha una mica de pau, perquè clar, també hem de posar damunt de la taula, doncs, que s'han mort gent gran a les residències. Poques residències han fet reestructuració de personal i han posat gent al carrer, i el que sí que ens trobem és que, doncs, a les residències on han mort gent, doncs, la gent sí que va més descansada, perquè hi ha menys avis a les residències, però que és una cosa que res setmana van ingressant. Per tant, una situació temporal. Exacte, però aquests ingressos, doncs, han de tenir els seus temps d'aïllament. Clar, nosaltres seguim treballant amb mascaretes FP2, amb EPIs, perquè clar, són gent que et ve del carrer i la residència és neta. Clar, tot això d'aquí és càrrega de treball que nosaltres anem agafant a l'esquena, i el personal està cansat, evidentment. El personal no m'ha agafat i hem dit tots, vinga, doncs 6 mesos de vacances i ens recuperem. No, nosaltres, la gent que ha passat el Covid i companys que tenim el Covid, els hi han quedat seqüeles. O sigui, els hi costa respirar, hi ha gent que té problemes neurològics, hi ha gent que té problemes, doncs, a l'hora de treballar, hi ha insomnis, vull dir, hi ha hagut de tot. I hi ha hagut gent que amb les vacunes també han tingut aquests tipus de patologies i aquests tipus d'efectes secundaris. I clar, doncs, per exemple, doncs, encara tenim residències que, per exemple, el tema de les PCRs i el tema de les baixes, doncs, no es reconeixen laboralment, has d'anar amb els teus dies de festa a fer-te la PCR, quan la llei de prevenció de riscos diu que tot aquest temps ha d'anar a càrrec del servei de prevenció de l'empresa i ha de ser temps d'empresa. Clar, és una lluita constant. El que sí que, per desgràcia o per alegria, doncs, el que hem fet al Covid és posar en visió un sector que portem anys reclamant i que, clar, que de moment sabem que amb tot el que ha passat i amb totes les promeses que s'han posat els polítics i la patronal a les boques de millorar el sector, nosaltres no hem vist res que hagi millorat. Per tant, la principal prioritat ara mateix quina és, no?, en clau de peticions? Jo crec que primer queda evident és millorar i dotar el sector amb més recursos. O sigui, sabem que el departament, doncs, ha posat calés damunt de la taula, ha millorat la tarifa de grau 2, la igualtat de grau 3, però nosaltres encara no hem vist ni un duro. Els nostres salaris el mateix des de fa 2 anys. Un gerocultor o gerocultora que està al 100% cobra en brut el salari base 997 euros. Això vol dir que amb un salari net pot quedar amb menys impostos, sumant antiguitat i el que tu vulguis. Doncs una persona de matí o tarda pot cobrar 880, 890, i un personal de nit pot cobrar 1.100, estirar molt, 1.150. Clar, s'ha de professionalitzar el sector, s'ha de posar cursos al sector i s'ha de mirar de donar-li un tomb. Clar, ha passat un any, hi ha hagut una pandèmia, no sé què estem esperant. O sigui, la gent ha de ser conscient. A vegades faig un exemple tonto, no?, un exemple, doncs, que no m'agrada dir-lo, però és per posar la gent damunt de la taula. Quan tu portes el teu nen petit, que pot tenir menys de 2 anys de vida, en una guarderia, i et diuen, no, mira, en aquesta guarderia hi ha 35 nens petits, no?, menors de 2 anys, i només tenim, doncs, 2 persones per cuidar-los a tots. Clar, la gent es posa les mans al cap. Com he de portar un nen petit amb les demandes que té amb dos professors? Que potser sí que és així, però clar, posem-nos al cas, doncs, que hi ha residències amb 100 avis i que a la nit només hi ha 3 gerocultors, i aquests gerocultors, doncs... I hem d'entendre, no?, que una persona d'edat avançada necessita unes atencions. Amb les seves pluripatologies, amb tot el que comporta.
Doncs, Josep Maria Martínez, ens quedem amb aquesta reflexió. De ben segur que n'haurem de parlar ben aviat, un altre cop, de la situació del sector. Delegat de Comissions Obreres en Geriatria de Catalunya, moltes gràcies per acompanyar-nos i que vagi molt bé. Quan vulgueu, sé on soc. Gràcies. Merci.